Buenos días. El motivo de la siguiente rueda de prensa es comunicar a la ciudadanía de Castalla las actividades que tenemos preparadas para este verano y que se van acercando. Comenzamos por la vaca. Sabéis que se desarrollará del 14 al 18 de agosto con las 9 sesiones, igual que todos los años, y en los horarios habituales de 6:30 a 8:30. Este año, el viernes, al ser laborable, la sesión de la tarde se traslada, igual que el sábado tarde, que el año pasado hicimos un tardeo y tuvo tanto éxito que hemos considerado que sería conveniente repetir. También se celebró la Junta de Seguridad el 11 de julio con los cuerpos y fuerzas de seguridad del Estado, además de las ambulancias, para coordinar todo lo que es la seguridad para todos estos festejos. Y el punto sanitario será en el Carrer Mig, igual que el año pasado. También vamos a potenciar un poco una cartelería más llamativa para dar a conocer a todos los asistentes la normativa vigente en estas festividades, para evitar problemas como los que tuvimos el año pasado. También, como novedad, vamos a hacer un pasacalles previo al Chupinazo, que es el martes 13, y que transcurrirá por toda la avenida República Argentina. Y también, otra de las novedades es que se podrá comprar la entrada a la tribuna los días previos a los festejos, concretamente el martes 6, miércoles 7 y jueves 8, que se pondrá a la venta la mitad de las entradas de la capacidad de la tribuna en la oficina de turismo. Dar las gracias a todos los colaboradores de la Asociación San Roque y animar a todo el pueblo a que disfrute de estas fiestas. Ahora le doy paso a la concejal de Juventud, entre otras concejalías, para que nos comente las actividades que hay previstas para los más jóvenes. Bueno, pues buen día a todos. Benvinguts a la rueda de prensa. Comencé contándoos les verbenes o tardeos que tindrem en Vaca. Tendrem dos verbenes, un tardeo. La primera verbena serà el dijous 15, en la plaça de l'Ajuntament, de 2 a 4, amb DJ Pitu. La segona verbena serà el dissabte 17, també a la plaça de l'Ajuntament, de 2 a 4, amb West End Noise. I el tardeo serà el dissabte 17, en la placeta del carreter, de 4:30 a 9:30, amb DJ Icarus. Això per part de Vaca. Després, l'acte que més proper tenim és Sant Jaume, que celebra el dissabte 27 de juliol, on també comptarem amb una verbena en la plaça de l'Ajuntament a partir de les 10:30. Tant Vaca com Festes, la barra estarà gestionada per Ser Única, que és l'Associació d'Hostelers de Castalla. Després Bata no mos contarà un poc més de les barres. I ara passem al cinema d'estiu, que l'any passat vam donar la iniciativa de fer-lo. Va ser una iniciativa que va tindre molta acceptació per part de molt tipus de gent, no sols els joves. I este any han canviat de zones per donar-li un poc d'importància a altres zones de Castalla. El cinema d'agost d'este any començarà el dijous 1 d'agost al convent, a les 10 de la nit, projectant la pel·lícula d'Elemental. El segon cinema d'estiu serà el 8 d'agost en la plaça de l'Ermita i projectarem la pel·lícula de Jumanji, Bienvenidos a la jungla. I l'últim cinema d'estiu serà el dia 22 d'agost en el Parc d'Enric Valor i projectarem la pel·lícula del Gran Showman. Totes comencen a les 10 i l'Ajuntament posarà caires, però no està de més, perquè la gent no tinga que sentar-se en el piso, que podem portar taules, cadiretes, nevereta en el sopar, per passar una velada diferent i entretinguda. I per la meva part, això és tot. Li passo la paraula a Batano. Hola, bon dia. Jo vaig a comentar-vos el tema de la festa que anem a fer en Castalla Internacional. Em guanyem a recuperar la festeta que es feia allí en Castalla Internacional, que serà el proper dia 9, 10 i 11 d'agost, i es farà en la zona de sempre, el que és el carrer Río Oca, que és la mateixa avenida de l'alcalde Juan Rico, en el cantonet del carrer Río Oca, on sempre, al costat del No Problem, el bar No Problem. Comentàvem que el divendres tindrem a les 7:30 una masterclass de Danzas del Mundo, que s'encarregarà Alicante Convivencia, que és una associació local.
Després també tenim una cata de vins, que això és novetat, a càrrec de Bon Appetit, que es farà el mateix divendres a les 8 de l'esprà. N'hi ha venda anticipada de tíquets que es pot reservar en la piscina de Castella Internacional o en l'oficina de turisme. El preu del tíquet és 15 euros per la degustació de vins i formatges. Després tenim un sopar de sobaquillo, que es diu, és a dir, que n'hi haurà taules i carpes i caires posades, que ho posa l'Ajuntament, i després pues, cada veí podrà traure el seu sopar al seu gust. Sí que n'hi haurà servici de barra, preus populars, s'encarregarà l'associació, i després del soparet pues, tindrem una disco mòbil, estem xerrant del divendres. Passem al dissabte, i el dissabte pel matí pues, comptem en jocs infantils, que n'hi haurà pues, diversitat de jocs, entre ells tindrem carretons perquè els xiquets puguen gaudir del tema de la vaca, com serà la setmana següent, pues, ja tenim ahir una prefesteta de vaca en Castella Internacional. Després a migdia tenim una paella gegant que també tenim venda de tiquis anticipada en la piscina i en Castella Internacional. El preu serà de 5 euros i serà tipo el 9 d'octubre, si vos recordeu, que també van fer paella gegant, van fer també una donació de 5 euros i aquesta donació va a càrrec a benefici d'una associació. Enguany, Castella Internacional, el que és el benefici de la paella serà per Despertar, l'associació Despertar, que estan també involucrats. Després tindrem, després de dinar, la festa de l'espuma. Farem una festeta de l'espuma per refrescar-nos un poquitiu. Acabem la festeta de l'espuma, sopar de sobaquillo, com ha explicat antes, cada un es porta el seu en el servici de barra. Després a les 10 pues, tenim una actuació en directe de Aretha i los Franklin, un grup pues, blues i jazz molt guapo, està recomanable. Acaba el grupet de blues, Aretha, i seguim en festeta. Disco mòbil, has de, pues, que mos cansem. Pel diumenge pues, tenim pel matí una classe de zumba, tenim torneo de petanca i tenim una final de futbol sala. Allí està celebrant-se a nivell local el que són partides de futbol sala entre els mateixos veïns i els mateixos segals d'allí de Castella Internacional. I aprofitaran aquest diumenge pues, per jugar una final de futbito. Després hi haurà entrega de trofeus i dinarem. Ja rematem la jornada de festes de Castella Internacional pues, en un dinaret de sobaquillo. Enguany el que és festes de Castella Internacional ja feia temps que no es feien, hem apostat per ells i jo crec que la carteleria pues, està molt, molt diversa i molt completa. Si teniu alguna pregunta o alguna consulta sobre ello, és el moment. Res, pues, passa la paraula al senyor alcalde, per si vol afegir alguna coseta i no, que como pueden comprobar todas las personas que están viendo esta retransmisión, pues el ayuntamiento está haciendo un gran esfuerzo para dinamizar lo que es el ocio local, dinamizar nuestro pueblo y que las actividades estén dirigidas a todos los sectores de la población. Pedir también disculpas porque sabemos que todas las actividades que se realizan al aire libre pues suponen una molestia para algunos vecinos, pues pedimos por anticipado disculpas por las molestias que se puedan causar y nada más. Dar las gracias a todas las personas que han colaborado y a todos los medios de comunicación que habéis venido hoy. Muchas gracias.